I no deixem de parlar de plans d'oci perquè des d'avui fins diumenge Sallent s'omple de gegants per celebrar la 5a edició de la Festa Alça't. L'objectiu de la festa és posar en valor el patrimoni geganter de la vila de Sallent i també d'arreu de Catalunya. Anem cap allà. Laia Cererols, quin és l'ambient ara mateix? Molt bona tarda, Anna. Doncs ara mateix acaba de començar la cercavila Descalça't, un dels actes que celebra aquest cap de setmana a Sallent en el marc d'aquesta Festa Alça't. I qui ens en pot parlar més és el Miquel Gili. Miquel, bona tarda. Bona tarda. Hi ha molt d'ambient ara mateix a Sallent. Sí, estem molt contents. Aquest acte que estem veient ara mateix és una novetat d'enguany. És una novetat d'aquest any que estem estrenant en aquests moments, que és el Descalça't. És una cercavila així més esbojarrada, amb els gegants, amb la xaranga, etc. Aquí l'Antonyito, que també vol formar part de la festa. Parla'ns dels tres gegants que han sortit en aquesta cercavila. Qui són? Mira, per una banda hi ha els gegants Fillols, que són el Gaspar i la Mariona, i llavors darrere hi ha l'Antonyito, que el vam estrenar fa cosa d'un mes. Aquest és un dels actes que es celebrarà aquest cap de setmana, una novetat, però què ens espera, Sallent, demà i diumenge? Doncs demà hi ha el concert de gralles, al migdia, a les 12 del migdia, amb un terrat emblemàtic d'aquí al poble, i a la tarda hi ha la trobadeta, la trobada de gegantons. I el diumenge la trobada de gegants, al matí. Qui vindrà en aquesta trobada de gegants? Quines colles heu convidat? Hi ha 13 colles que hi ha, aviam si me'n recordo, hi ha la d'Artés, hi ha la de Balsareny, la de Vià, la de Montmajor, la de Molins de Rei, Sant Joan de Vilatorrada, Sant Esteve Sarrovires, els del Carnaval de Solsona... Me'n deixo, crec, però t'ho estic així dient i em sabrà greu, però sí. I els de Tona, també. L'objectiu d'aquesta celebració, d'aquest Alça't, és posar en valor el patrimoni geganter que teniu a la població de Sallent. Exacte, és donar-li doncs, també un espai, un cap de setmana, i que la gent també els gaudeixi d'una manera diferent i divertida. Hi ha molta tradició gegantera a Sallent. Sí, hi ha molta tradició i es viu molt, i de fet, prova d'això també és la gent que ens ha vingut a gaudir d'aquest acte aquesta tarda. 5 edicions d'aquesta celebració, per tant, una activitat ja molt arrelada, Sallent. Bé, estem intentant arrelar-la, perquè també vam passar 2 anys que amb la pandèmia no vam poder fer gaire cosa, i ara, doncs, intentem fer-la amb la màxima normalitat possible. Doncs, Miquel, gràcies per explicar-nos als 180 graus, que gaudiu molt d'aquesta celebració a Sallent, i ja ho veieu, Sallent, escalfa motors per un cap de setmana ple de cultura gegantera.